del pilot català. Lorenzo ha sortit malament i no ha pogut conservar la segona plaça. Ha arribat a anar tercer per acabar finalment quart, darrere Márquez, Valentino Rossi i Dani Pedrosa. Lorenzo és ara cinquè al Mundial, en 65 punts del líder, a 65 punts del líder. I a Moto2, Luis Salom ha acabat sisè i ara mateix és vuitè a la General.